El procés de treball habitual és visitar els mercats de les puces, a la recerca de postals. És una col·lecció que porto fent des dels 18 anys. Hi vaig 3 cops per setmana. El que es veu en l'exposició és una sèrie que s'anomena Entre cometes i és la trobada entre 2 imatges que van ser produïdes en un moment en la història, pot fer 30, 40, 50 anys, i que han tingut vides paral·leles. Una postal la puc trobar al mercat de Brussel·les, al mercat de Barcelona, de París, i l'altra l'acabo trobant al cap d'uns anys, després de molta recerca, de moltes ganes i sobretot de molta sort. Són postals produïdes en milers de còpies, a vegades milions, que neixen com a imatges iguals, però el que m'interessa és la idea de la repetició no existeix. En aquest cas, les postals acaben singularitzades per les persones que trien la imatge, que hi escriuen un petit missatge, l'envien. La postal és capaç de contenir la memòria de tots aquests anys, del viatge d'una ciutat a una altra, fins i tot d'un continent a l'altre, i és el fet de posar-les conjuntament, entre cometes, com si fos una història d'un retrobament al cap dels anys. Unes imatges que eren iguals, però que acaben variant els seus colors, variant l'estat material, segells, acaben tenint històries individuals. Aquí, en relació a l'exposició, també és el diàleg entre 2 col·leccions i el que vaig fer va ser mirar si hi havia alguna obra que coincidís. Hi havia artistes que coincidien, però el que m'interessava era veure si hi havia alguna obra seriada, una obra que existissin en múltiples, i vaig tenir la sort de veure que hi havia un Palazuelo que els 2 col·leccionistes havien comprat. El procés és el mateix. Els gravats, els colors varien, cada gravat forma part de la biografia de cada un dels col·leccionistes i hi ha com una memòria que contenen les pròpies obres o les postals que potser avui en dia no som capaços de desxifrar, però és com si aquestes imatges, aquestes postals, aquests gravats haguessin sigut capaços de contenir les converses, les vivències d'aquestes persones que han compartit la vida.